ells els diaques a la vora. Hola, hola. Des de l'any passat, no? Sí, eh? Ah, sí, sí. Prada. No, que voleu pareja de hecho. I després... Després... Sí. Sobre les sis persones candidates, vam prioritzar la part més allò que en diríem de país, no? Tot compta, però una mica, el que hem dit abans, una persona amb una trajectòria i exemplaritat en la part social, notable i continuada, i com a president del jurat tinc el plaer de dir que els membres que ens vam reunir vam decidir atorgar-li el guardó a Manolo Tomàs Caubet, que en definitiva és un dels líders i potser la cara més visible de tot el que significa i ha significat la plataforma en defensa de l'Ebre,